jugarem. I riurem. Hola, jo sóc l'os gros. Vols jugar? Poc a bé. On de vas? A la casa gran. Dignes de fortuna. Mirarem la lluna. Una cuina. Una dutxa. A les golfes pòtils. Cuixins per fer el pòtil. Dumidu. Anem junts. A la casa gran. Benvinguts a la gran casa blava. Benvinguts a la gran casa blava. És oberta. Endavant! Sou aquí i ara! Som-hi! L'os de la gran casa blava.